Hola, bon dia. Som els nens de l'escola Fort Pienc de segon. Nosaltres el que havíem estudiat a l'hora d'experimentació, la Lourdes venia a recollir un grupet a l'hora de racons. Llavors pujàvem a dalt a l'aula d'experimentació i allà fèiem circuits elèctrics, jugàvem amb la llum i l'última pregunta que ens va fer va ser per què ens hi veiem al mirall i ara us explicarem. Vam pensar que ens hi veiem en un mirall perquè brilla, però volíem saber si ens hi veiem amb tots els objectes brillants i també si ens hi veiem amb llum o sense llum. Vam portar objectes brillants de la nostra casa al col·le i els vam repartir en unes capses. Vam fer grups de 3 i després... Vam fer grups de 3 i després anàvem observant. Què observàvem, Maria? Anàvem observant com ens hi vèiem. Si ens hi vèiem, molt. Sí, te'n recordes? Vam escriure en un paper si en les coses que havíem portat ens veiem molt poc o gens. Després vam veure que la manera més clara era fer llistes. Nosaltres, amb la descobreixó que vam fer, va ser que perquè ens veiem amb els objectes brillants. I va ser, si els objectes són nets, brillants, plans i llisos, ens veiem molt, però en canvi, si tenien formes i eren de colors, però eren brillants, ens hi veiem molt malament. També vam comprovar que sense llum no ens hi vèiem i això ens va fer pensar que la llum que ens il·lumina xoca amb el mirall, que és una superfície plana, neta i brillant, i ens torna el nostre reflex. També vam descobrir que si ens mirem en l'interior d'una cullera ens hi veiem al revés, però això ja és una altra investigació. Ens vam proposar que a casa, juntament amb els pares, penséssim algun joc o experiment on poder demostrar com rebota la llum quan es reflecteix a un mirall. Aquí us en explicarem alguns. Un dels experiments és aquest. Dins de la capseta hi ha un mirall i quan encens la llum de la llanterna, el reflex surt per la finestra i fa l'ombra del ninotet que està al mig. Jo a casa meva, amb els meus pares, he agafat un ou, he trencat CDs, els he enganxat i quan il·lumines l'ou, reflexen tots els trossets de mirall de CDs i xoquen cap al sostre o cap al terra. Sembla una discoteca, però ara no ho podem fer perquè hi ha massa llum. Jo a casa meva amb el meu pare, amb 2 caixes les hem enganxat i en una caixa hi ha 2 forats i en una altra hi ha una bombeta. I quan l'encenem, per un costat surt un punt de llum i en posar diferents materials podem observar com la llum va reaccionant. Quan vam ficar el mirall, la llum va rebotar contra el sostre. També hem jugat amb calidoscopis i hem intentat pensar com estava fet. I construint un prisma, ficant objectes a dins, veiem com rebotava l'imatge. També vam descobrir que el periscopi estava format amb 2 miralls. Un feia el reflex a l'altre i d'aquesta manera podíem veure el que hi havia sobre la taula. Com els submarins per veure el que hi ha a la superfície.
També hem descobert que una paraula escrita al revés, projectada en el mirall, es pot llegir bé. Per això les ambulàncies porten el cartell al revés. És com fer una simetria. Després de totes aquestes observacions, us podem dir que ens hi veiem al mirall perquè al ser una superfície brillant, plana, neta i llisa, la llum es reflecteix. Aquest reflex és la imatge que veiem de nosaltres. I ja està. Moltes gràcies per la vostra atenció.